les noves tecnologies al poder. Si avui escrivim a la coneguda xarxa social Facebook el nom de José Montilla, podrem accedir a la seva pàgina d'admiradors. El president de la Generalitat va estrenar ahir aquesta nova eina i després d'unes hores ja compta gairebé amb un miler de seguidors. Allà, a més d'informació general, podem consultar alguns vídeos i algunes fotos on el president comparteix protagonisme amb diverses personalitats. També podem saber que Montilla intenta gaudir de la música, l'art i el teatre i que és un gran aficionat a la novel·la negra. De moment, però, el president no s'ha animat a la guerra política dels amics al Facebook. Allà, Artur Mas i Ernest Benach rivalitzen per endur-se el primer lloc que comparteixen amb ni més ni menys que 5.000 amics. Miquel Iceta lidera el rànquing dels socialistes catalans amb 3.000, mentre que el PP, Alicia Sánchez Camacho, en té gairebé 3.800. La presidenta del PP català no arriba, però, als números d'una antiga companya al partit.